L'Oficina de Resiliència Urbana a Barcelona es va crear l'any 2014. Va ser una de les primeres ciutats del món que va crear una oficina de resiliència. L'any 2013 vam signar un conveni de col·laboració amb el Programa de Resiliència de les Nacions Unides, el City Resilience Profiling Program, que és un programa l'objectiu del qual és proporcionar eines a les ciutats perquè siguin capaces d'autoavaluar-se. I a partir d'aquí, elaborar uns plans d'acció o mesures d'acció per implementar accions de resiliència, no?, que contribueixin a reduir o eliminar aquestes vulnerabilitats. Vam començar a treballar amb resiliència per una sèrie de crisis que vam tenir amb les infraestructures i els serveis, i analitzant amb més profunditat i des d'una perspectiva com més holística, no?, de tot el tipus de risc als que estem exposats, els principals reptes que tenim són com ens adaptem al canvi climàtic i com mitiguem les emissions que generem. Com un exemple molt, molt clar d'accions de resiliència que s'han implementat a la ciutat, tindríem davant de les inundacions, que era un problema recurrent que teníem sobretot a la dècada dels 90, tota la planificació de la xarxa d'infraestructures, vam preveure la creació d'una sèrie de dipòsits de retencions d'aigües pluvials que han contribuït en gran mesura a reduir l'impacte que tenen els episodis de pluges torrencials que tenim i a reduir els episodis d'inundacions. Els àmbits del cicle de l'aigua estan molt influenciats o tenen una afectació molt directa en tot el que és el canvi climàtic. Està clar que el canvi climàtic és un fet que ja està entre nosaltres i que tindrà una repercussió en els propers anys i, sobretot, té un impacte molt directe sobre els fenòmens meteorològics. Un dels tancs o un dels dipòsits de retenció d'aigües de pluja més importants que tenim a la ciutat és el dipòsit de Joan Miró. Des d'un punt de vista resilient, és molt important no només gestionar els episodis de pluja i gestionar els episodis de fenòmens adversos, sinó que és important que la ciutat estigui preparada per poder afrontar aquests episodis en condicions. Per això, des de Barcelona Cicle de l'Aigua i des de l'Ajuntament, s'aposta per fer tot un manteniment i una neteja preventiva de tota la infraestructura per tal que el dia que arriba aquest episodi de fenomen advers, la ciutat estigui perfectament preparada per poder afrontar-ho de la millor manera possible. Ecoenergías Barcelona es un ejemplo de colaboración público-privada para desarrollar un proyecto de resiliencia dentro de la ciudad. Ecoenergías se dedica a recuperar energía residual, en este caso el frío que actualmente se está vertiendo al mar en el puerto de Barcelona en el proceso de regasificación del gas natural, por una parte, y aparte también recupera residuos de la propia ciudad para generar energía. En este caso, toda la poda de parques y jardines de Barcelona para generar energía térmica a nivel de calor. A nivell social també un dels reptes que tenim és que la ciutat està envellint, la demografia, o sigui, està canviant de la ciutat i tenim una població, una capa de població de gent gran cada vegada més nombrosa. Per tant, hem de repensar el model de ciutat no només des del punt de vista de l'espai públic, sinó també dels serveis que oferim a la gent gran, que tinguin una atenció adequada en aquest sentit. Jo me'n vaig a casa i que he fet una feina per terceres persones, que això no està pagat amb diners. N'hi ha persones molt vulnerables que viuen soles i quan ens veuen molts cops és com si fóssim els seus àngels, no? Que és el que molts cops ens ho diuen, no? Això és com els meus àngels perquè vic sola, no tinc a ningú. Clar, hi ha vegades que se't cau una mica l'ànima a terra, no? Ets una mica persona. He vingut 3 o 4 vegades. Procuro que sigui quan són greus, perquè si no procuro aixecar-me jo. Alguna vegada m'he caigut i he dit durant un cop, sigui, i com de seguida contesta, pues, i dic, què li passa? I dic, si encara sí que tarda. Sempre he viscut sola. Soc soltera i sempre he viscut sola. Bueno, quan tenia família no, però ara, de família, nebots i jo, no en tinc. No tinc res. A més, una cosina germana, estic sola, estic sempre. M'he acostumat a estar sola perquè jo no estava mai a casa. Sempre sortia. Sí, el Centre d'Urgències i Emergències Socials
És un servei que forma part, depèn directament de l'Institut Municipal de Serveis Socials de l'Ajuntament de Barcelona. La nostra intervenció és una intervenció que agafa les vessants psicològiques i socials. Fem intervenció psicosocial, intervenim també en emergències i fem intervencions de primers auxilis psicològics, i tota la vessant social, perquè quan una persona en una emergència, per exemple, diguem d'un incendi, en aquests moments també està perdent la casa, també hi ha tota una sèrie de cobertures de necessitats bàsiques, no? I domicili, que necessita, doncs, que en aquest moment li siguin cobertes. En cas d'una emergència, nosaltres hem de sortir com a molt en 5 minuts, és el que marquen els nostres protocols, per poder donar, doncs, fer una atenció de manera immediata, el més aviat possible. Realment el que nosaltres volem és que l'escola sigui un lloc on el nostre jovent es desenvolupi completament i de manera integral i creixi i aprendre o ensenyar ja no entra només en el tema de continguts, sinó que els nostres alumnes seran molt més complets si tenen una formació integral a tots els nivells, i la resiliència comença per aquest punt. Com que Barcelona ciutat és una ciutat on el canvi climàtic afectarà sobretot a les persones més vulnerables, les persones grans o els infants, aleshores el projecte va concloure en fer un refugi climàtic a les escoles de Barcelona. Hem començat amb un treball pedagògic de conscienciació als nanos de l'escola per poder conscienciar del que implica un canvi climàtic i què podem fer, quina responsabilitat tenim com a persones, com a nens i nenes, a poder pal·liar aquest canvi climàtic. Ja estem en un moment de risc, no? Però fer conscients als nostres joves, no? Que seran els que es trobaran al futur, que es trobaran, a què poden fer, com poden actuar, no?